I avui ha sigut un dia una miqueta estrany perquè l'institut està pràcticament buit. Hem vingut membres de l'equip directiu, personal del PAS, i estem una miqueta preparant l'institut perquè durant aquesta setmana podrien venir alguns alumnes o algunes famílies que haguessin demanat cita, per exemple, amb el tutor. I estem intentant adaptar els espais amb el que són les mesures de seguretat, com són els 2 metres de separació. Ens està resultant una miqueta estrany, però imaginem que mica en mica potser ens anirem adaptant a aquesta situació tan excepcional. Al principi alguns entraven així una miqueta angoixadets, però de seguida han entrat molt contents, estem molt tranquil·les perquè només tenim 4 nens. I bueno, anem fent, la veritat és que hem sortit al pati una estoneta, respecten de moment molt, estan molt conscienciats, venen molt conscienciats de casa, tenen la seva individualitat, no? Tenen la seva tauleta amb el seu material de pati, tot ben posat amb els noms, ben marcadet i de moment va molt bé, estem molt contentes. El que tenim en el nostre pla de reobertura és que els nens de 6è, aquests els hi donem una mica més de... Bueno, d'estona a l'escola, perquè vindran un dia d'aquesta setmana, una hora, i la setmana vinent també vindran una altra hora, repartits en 2 grups. La setmana vinent, a més, també farem una retrobada amb tots els nanos de primària, una horeta només al llarg de la setmana, que tot això ja s'ha informat a les famílies, perquè s'ha fet una enquesta per veure les famílies que pensen deixar-los venir... I amb els números que tenim hem fet els grups i tots podran venir 1 hora a la setmana per fer el comiat amb les tutores i amb l'escola en general.